veure, jo us resumeixo una mica. Hi ha un pare d'aquests poderós, que té controlada la filla, una filla que fa tants anys que està esperant pretendent que jo crec que si no s'espavilen se li està passant a l'arròs. A més, a la casa hi ha una criada. Bueno, una minyoneta d'aquestes, aquí entre nosaltres, massa poc virtuosa. A tot aquest troper de 3 persones els hi manté una tieta. Bueno, una d'aquestes senyores grans, carregada de joies, carregada de duros, que vol imposar un pretendent. Que com acabarà això? Això acabarà, bueno, com diuen a les 1001 nits, y Scheherazade interrumpió su cuento. Veniu i ho veureu.